L'Assemblea General Ordinària de la Mancomunitat La Plana ha aprovat aquesta setmana que Anna Magem sigui la nova presidenta, tot plegat, segons el previst en l'acord fixat a principi de legislatura entre el PDeCAT i els independents, on es va consensuar a través d'un pacte de govern que l'alcalde de Taradell, Lluís Verdaguer, es partiria la presidència amb l'alcaldessa de Balenyà, Anna Magem, 2 anys cadascun. De fet, tant Magem com Verdaguer van parlar fa unes setmanes d'aquest tema al programa El Termòmetre de Canal Taronja, Osona i Moianès. L'alcaldessa de Balenyà, fins ara la vicepresidència de l'ENS, parlava de la nova etapa a la Mancomunitat La Plana, ara com a presidenta. Com entoma aquesta nova etapa com a presidenta de la Mancomunitat La Plana? Amb tota la responsabilitat que calgui, evidentment. Quan d'alguna manera fas aquesta proposta al començament de la legislatura és per això, per entomar la responsabilitat que calgui i amb ganes doncs, de fer feina i continuar fent la que s'ha fet fins ara. La veritat és que han set 2 anys molt plàcids, hi ha molt bona entesa, per tant, senzillament s'ha de continuar d'aquesta manera. Un dels principals projectes ara per ara a la Mancomunitat La Plana és l'ampliació de la planta de compostatge, que fins fa una setmana semblava veure's encallada, però que ara, segons Magem, sembla que finalment tirarà endavant. En aquest moment, per exemple, les últimes converses que hi ha hagut amb el Departament d'Urbanisme, doncs sembla que es pugui dirigir, i llavors és un projecte molt costós en aquest sentit, però que bé, vaja, per nosaltres segueix sent prioritari, per tant, tota la llenya al foc per poder-ho fer. La Mancomunitat La Plana està formada per membres polítics de cadascun dels 12 municipis que la conformen. Ara, Lluís Verdaguer passarà a ocupar la vicepresidència. L'alcalde de Taradell explicava que Canal Taronja, Osona i Moianès que deixa la presidència satisfet després d'haver-hi estat 10 anys al capdavant. Però sembla que ara, amb les mateixes ganes, continuarà treballant colze a colze amb Anna Magem. S'ha aconseguit ser àrea bàsica de serveis socials, l'única de Catalunya que no pertany a un ajuntament de més de 20.000 habitants, per tant, també pioners en serveis socials, amb els serveis funeraris que donem servei a gairebé tots els municipis de la Mancomunitat. No hi ha serveis funeraris públics a Catalunya, n'hi ha un parell o tres d'exemples, nosaltres petits, però en som un, i amb el tema de residus, com he dit, no d'ara, no? Hi ha inclús d'abans de jo ser president punters, però això ho hem mantingut, ho hem conservat i ho hem millorat, crec. Per tant, la meva tasca a la Mancomunitat, jo n'estic orgullosíssim i si no és que vingui algú i que demostri el contrari. L'Assemblea General que ha aprovat aquesta setmana que Anna Magem sigui la nova presidenta és el màxim òrgan de govern i administració de la Mancomunitat La Plana i està integrada pels vocals membres dels ajuntaments mancomunats escollits pels seus plenaris.